Hola, sóc la Salma i us parlaré d'un còmic que es diu El detectiu Conan. L'origen d'en Conan Edogawa. Va d'un nen que té 17 anys i es diu Shinichi Kudo. Va a l'institut amb una amiga seva que es diu Ran Mori. Ell i ella, la Ran, se'n van a un parc d'atraccions. Ell i la Ran se'n van a una muntanya russa. Al principi era divertit, però després una noia va morir i en Shinichi, com era un detectiu, va resoldre el cas. Quan van sortir de la muntanya russa, van veure que una persona estava vestida de negre i s'assemblava i s'anava en un camí estret i ho va voler seguir. La Ran no volia que se'n vagi. Això ell se'n va anar i va veure que tenia un que hi havia, estaven fent un intercanvi molt complicat. A canvi de diners, en Shinichi ho estava mirant i volia trucar a la policia, però darrere seu hi havia una persona negra que el volia matar. Al principi el va desmaiar, el volia matar, però al final li van donar una pastilla que era per fer-ho petit. Se va convertir en petit i va anar al metge. El metge li va dir que es quedés una estona més a l'hospital, però ell se va escapar. Se'n va anar a casa d'un amic seu, en doctor Agassa. Ell era un científic molt, però molt important. Van allà, ell no ho reconeixeria. Però després li va dir tota la seva història i ho va guardar molt bé en secret. Espero que us hagi agradat.